Siset em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca a on estem tots lligats. Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però Siset, fa molt temps ja les mans se'n van escorxant i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que Siset pesa tant que cops la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Els llums s'han apagat. Han tret el pastís. Aplaudien els pares, els tiets i els amics, tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig! Que demani un desig! I tu, nerviosa, com sempre que et toca ser el centre d'atenció, has fixat els ulls en un punt imprecís del menjador. Un segon. 2 segons, 3 segons, 4 i 5. Els teus ulls cavalcaven buscant un desig, les espelmes cremaven i alguns dels amics t'enfocaven amb càmeres de retratar. Una veu comentava, ai, que guapa està, i jo en el fons m'acabava el culet de la copa, decidit a trobar un raconet adequat per fer-me petit, petit. Del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit, sota els tamborets i la taula allargada pels 2 cavallets. Fèrem a pas amb prudència per un entramat de sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de suro i la paret, just a temps que no em mengi el collons de gatet, i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit i arribar-te a l'espatlla i seure en un botó i agafar un palet d'aire i amb un saltiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final i accedir al teu desig travessant la paret del llagrimal. Ara un peu, ara un braç,
sovint i amb maneres de jove discret i educat, presentar els meus respectes a l'autoritat, escoltar amb atenció batalletes curioses als més vells, fer-me fotos gracioses amb altres il·lustres viatgers i amb un home amb corbata que no sé qui és, i en el núvol de somnis que tens a l'abast i entre d'altres que ho sento però ja mai viuràs, detectar un caminet que m'allunyi del grup o una ombreta tranquil·la on desapercebut estirar-me una estona i per fi relaxar-me celebrant el plaer indescriptible que és estar amb tu avui que et fas gran. Mentre fora de l'ull les espelmes es van apagar. Premium te permite disfrutar de lo que más te gusta sin interrupciones de audio, tanto si quieres relajarte como subir el volumen a tope. Tú decides qué ritmo llevas con música sin anuncios para mantener el buen rollo. ¿Todo listo para volver a Premium? Ja fa temps no he oblidat quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. I cara a cara amb la por vam aprendre la lliçó i amb llàgrimes guardem ara els records. Un dia el meu pare em va dir la joventut se'n va i agafant-me fort va continuar. Tindràs un cor bategant segons el que has viscut, quan tinguis problemes jo hi seré. I un dia deixaràs enrere el món, viu una vida que recordis, i m'ho explicaves quan sols era un infant. Aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai. Tempesta a prop, encén el llum i fes-te el fort i amb les estrelles escriu el teu nom. Vas dir-me, pots anar molt més enllà, pots creuar terres i mars, jo et guiaré i sempre et podré ajudar. Un dia el meu pare em va dir, la joventut se'n va, i agafar-me fort va continuar. Tindràs un cor bategant segons el que has viscut, quan tinguis problemes jo hi seré. I un dia deixaràs enrere el món, viu una vida que recordis, i m'ho explicaves quan sols era un infant. Aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai. Ara que estic trist, intente recordar
per les carreteres de la meua soledat i em torna aquella olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan. La festa als carrers, la pluja a les estels, el 25 d'abril amb un ús als sentiments, l'esperança als ulls, les banderes al vent i les ganes de viure de la meua gent. De la meua gent. Tornar, refaig els caminars pels carrers i les places del lloc on em vaig criar i em torna a despertar aquell vell campanar i el soroll de les traques, muixerangues i gegants, les velles cançons, les noves emocions, el 25 d'abril construint les il·lusions, la vida dins els punys, la lluita dins la pell i les ganes de viure de la meua gent. De la meua En ma qualité de président, de vous annoncer que le Comité international olympique va attribuer l'organisation des Jeux de la 25e Olympiade à la ville de Barcelona. Del somni del 92 avui una